Bé, nosaltres, una miqueta en la línia del que comentava el Ferran, ja votaríem a favor de convocar el Pla Local de Seguretat. De fet, hem compartit precisament aquesta reivindicació, l'hem explicitat en diversos plens, en comissions informatives, hem tramès en diverses ocasions la necessitat de convocar aquesta junta expressada reiteradament als Consells de Barri i ho hem vehiculat totes les vegades que hem pogut. Precisament, i des de l'experiència que tenim a la Floresta, creiem que la qüestió requereix d'una responsabilitat absoluta i és per això doncs, que nosaltres, anunciant-los el nostre vot, ens n'abstindrem. Per què? Doncs perquè pensem que no és en va ni aquesta moció ni les intervencions que fa mesos que sentim en matèria de seguretat que han convertit a vostès, en el seu partit, però en d'altres també en aquest consistori, en el seu cavall de batalla. Ens sembla que és una actitud políticament piròmana, en tot cas nosaltres no en compartim ni el to ni la voluntat última de l'alarmisme, però esperem doncs, efectivament que es convoqui aquesta Junta, per tant no ho impedirem amb el nostre vot, perquè pensem que podem portar a banda, diguéssim, de crits al cel, la feina, l'enfoc i el seguiment que hem pogut fer el Consell de Barri i una mirada més ponderada que intenti resoldre el problema que ens trobem efectivament de seguretat contra la propietat privada de la nostra ciutat d'una forma més integral i no generant alarma i por, que és el pitjor que se'ls pot generar als veïns. Moltes gràcies.